Here's to now. Here's to now. Here's to now. Bon dia. Torna a ser un nou estiu i torno a estar de ruta. Aquesta ruta va néixer quan vaig decidir anar a visitar la meva àvia, que feia molt que no veia. El tema és que ella viu a un poblet a mig camí entre Jaén i Granada, i aquesta era l'excusa perfecta per emprendre una nova aventura en bicicleta. Però potser millor veure-ho sobre plànol. Vaig començar a Tortosa, vorejant els ports, creuant el Parc Natural de la Tinença de Benifassà i passant pobles emblemàtics com Morella, la Iglesuela del Cid o Mosqueruela. La província de Teruel va donar pas a Castella-La Manxa, on encadenant carreteres tan secundàries com m'era possible, vaig anar creuant territori de Cuenca, Albacete i Ciudad Real, fins a acabar entrant al Mar d'Oliveres de Jaén i al poble de la meva àvia. Després d'un dia de relatiu descans, vaig començar la tornada, rumb nord, creuant parcs naturals de gran bellesa com la Serra de Cazorla i Segura, la Serra Calderona o la Serra d'Espadà, a més de descobrir multitud de pobles amb un gran llegat històric i cultural. Però tornem al vídeo, a veure què més dic. En total seran uns 1.500 quilòmetres que faré en 15 dies i espero que moltíssima diversió. Doncs vinga, creuem l'Ebre i cap a l'Àndalus. Com sempre, la primera pujadeta sempre costa, Sí, el primer dia sempre és el més dur, però tornem al viatge. Aquest any ja havíem patit diverses onades de calor de 40 graus a Catalunya i la veritat em feia una mica de por pensar en la calor que podria fer a ple agost per Castella i per Andalusia. Per això vaig decidir reservar allotjaments per dormir i així evitar estar les 24 hores del dia a la intempèrie. A més, amb això m'estalviaria el pes i el volum de la tenda i el sac, cosa que sempre és d'agrair. I per cert, he entrat a la província de Castelló. Aquí estava molt content perquè encara no sabia el que venia. Un perfil picant contínuament cap a dalt, a ple sol, amb més de 2.000 metres de desnivell, i sense un sol port. Després d'una rampa en venia una altra, i una altra, i una altra, i així anava en 100 quilòmetres i posant a prova la meva resistència mental. Quina solana que està fotent. El tinc aquí al sol. Ja vaig a 35 graus, però noto que bull. Mare meva, i aquest portet m'està aquí atragantant. Uau! Durillo, durillo. Arribant al Buixà, un home em va indicar on podia carregar d'aigua. Era una font natural amb un raig d'aigua gèlida que va ser el millor regal que em podien fer. Morella és una vila medieval amb molt d'encant i després de varis intents aconsegueixo sortir d'un laberint de carrers plegats d'escales. Des d'aquí quedaven pocs quilòmetres fins al final d'etapa, però tots de pujada i sota un sol de justícia. Bueno, acabo de sortir de Morella i ja he agafat el trencall direcció Cinctorres, que és on faré parada i fonda. Està a 11 quilòmetres, fot un sol ara brutal. Vaig ja bien cuit. Si tot és pujada, crec que estaré més d'una hora. Perquè estic pujant a menys de 10 per hora. I la temperatura, sortint de Morella i entrant aquí amb aquesta vall cap a Cinctorres, s'ha disparat 41 graus. 42 graus. Doncs ja la temperatura ja ha arribat als 43. A preocupar. Ja està a 44. Tot i l'encant del paisatge, no us amagaré que en aquestes condicions els metres em passaven molt lentament. Quan arribo a Cinctorres, el meu destí del dia, només tinc dues coses al cap. Una bona dutxa i a dinar. Avui he començat a pedalar ben d'hora, que ara no són les 7 del matí.
i estic sortint de 5 Torres i és que em vull evitar tan sol com pugui, perquè ahir vaig arribar aquí a 45 graus i no és gens agradable. L'etapa d'avui, pel que fa a duresa, serà molt similar a la d'ahir, és a dir, que serà molt dura. Ahir se'm va fer dura. Seran poc més de 100 quilòmetres i algú més de 2.000 de desnivell. Espero que a evitar-me una mica de sol, d'hores de calor, perquè es la passi més bé. Així que vinga, som-hi! Sempre m'ha agradat pedalar amb els primers raigs de sol. Tenyeixen el paisatge amb una tonalitat especial i que t'omple d'energia per encetar el dia que s'acaba de llevar. Entro a la província de Teruel pel Puerto de les Cabrilles, amb unes vistes magnífiques i per una carretera rural amb l'asfalt castigat per la climatologia de la zona. Quan arribo a la Iglesura del Cid, m'adono que durant uns quilòmetres faré una part del Camino del Cid, un itinerari cultural que travessa la península de nord-oest a sud-est i que segueix les petges literàries i històriques del Cid Campeador. El llegat medieval dels pobles per on passo és ben visible, com per exemple aquí, a Mosqueruela, on trobo un racó per aturar-me a fer un mos acompanyat pel so relaxant de les campanes. Una mica més endavant, pedalo per carreteres de la coneguda ruta Muntanyes Vacíes i constato que la densitat de població és molt baixa. Els pobles estan força més allunyats entre si del que estic acostumat i això m'obliga a ser més previsor pel que fa a l'abastiment d'aigua. Aquest serà el punt de major alçada de tota la ruta, pedalat per sobre dels 1.600 metres i voltat de cims de més de 2.000, així que el paisatge és d'alta muntanya. Quan les baixades són rectes com aquesta, la velocitat es dispara per sobre del normal, però les vistes són d'agrair. Doncs ja torno a estar aquí muntat a la bici un altre cop abans de les 7. Porto 2 dies bastant cansats. Noto el cos atrotinat. Realment, els 2 primers dies van ser dels més durs tant pel que fa al desnivell acumulat com per les altes temperatures. A més, l'habitació on vaig passar la nit estava orientada a oest i sense aire condicionat, així que es va anar escalfant fins a la posta de sol i només tenia un sorollós ventilador per combatre la calor. I encara sort, perquè coses pitjors estaven per venir. Vinga, som-hi, cap a l'Andete! A Alventosa passo pel costat d'uns refugis de la Guerra Civil reaprofitats que posen de relleu que encara hi ha moltes ferides per tancar. Les carreteres per on començo la jornada són molt secundàries i solitàries, ideals per gaudir amb la bicicleta. A més, es nota que he entrat en una zona de clima continental i les baixes temperatures de la nit perduren bona part del matí, cosa que em dona un bon respir. Després de remuntar la vall del riu Torrijas per una agradable carretera envoltada de pins i parets rocoses, començo el descens cap a Arcos de les Salines. Aquesta zona té uns jaciments de sal que s'estan explotant des de la conquesta del rei Jaume I cap a mitjans del segle XII. Des de la carretera s'observa les capes de sal sobresortint entre els estrats rocosos. No sabria dir què és, però aquesta vall del riu Arcos té un encant especial, la sal aflorant de la terra, la tonalitat dels colors dels turons, la carretera estreta i d'asfalt irregular. Senzillament captivadora. Faig una petita incursió en territori valencià per una carretera de ferm molt irregular, però amb baixada i amb una ombra que és tot un regal. Quina ombra més bona, quina ombra! A mitja baixada em trobo un mirador que em permet gaudir de l'esplèndid entorn natural de la vall del riu Túria. Entro a la província de Cuenca a través del pont sobre aquest riu, d'uns imponents 80 metres d'alçada i amb unes cingleres força impressionants. A Santa Cruz de Molla m'acomiado d'un ciclista que m'ha acompanyat durant alguns quilòmetres i em dirigeixo cap a la darrera pujada del dia. Doncs ja estic encara en l'última pujada del dia. Aviat arribaré a l'Andete. Massa d'hora, no crec que pugui entrar a l'habitació, perquè són... encara no són les 11, falten 3 minuts, i quedaven aquí baix a l'inici del port 15 fins a l'Andete. Però bueno, sigui com sigui, ja hauré fet l'etapa, descansaré i m'evitaré les hores més dures del sol. El meu amic, que ja està aquí apretant fort, a baix a l'inici del port
fa 2 quilòmetres estava a 28 graus i aquí estic a 32. És això, cap allà, cap a les 11, es dispara la temperatura i puja per sobre els 30. I a partir de les 12 o quarts d'una ja passarà als 40 segur. Però bueno, avui també llibraré prou bé la calor, com ahir. Aquesta pujada, el Collado de les Vigues, la vaig gaudir d'allò més. Està ubicada a la comarca de Molla, que va ser un dels principals reductes de guerrillers i maquis que no es van rendir al finalitzar la Guerra Civil, i en honor seu es pot veure el monument al guerriller espanyol. A partir d'aquest punt, el paisatge canvia radicalment, deixant enrere les formacions muntanyoses i els densos boscos per donar pas a grans planes d'aspecte molt més àrid. Mica més tard, però bueno, just a les 7 estava començant a pedalar. El principal problema que puc tenir avui és l'aigua, perquè trobaré molt poques fonts públiques. La primera serà d'aquí 35 quilòmetres, a Cañete, i després tindré un tram de, crec que de 50 quilòmetres sense una font, perquè aniré per una zona molt despoblada i no hi ha ni pobles ni res. Però bueno, porto els 3 bidons plens, més mitja ampolla que m'ha sobrat ahir del sopar, i espero que amb això pugui passar. I a males, si passo per algun poble i no hi ha fons, però almenys hi ha un bar, a vestir-me. A veure, de set no moriré, però sempre és més agraït trobar-te fons a cada poble per anar bevent al gust. Però bueno, vinga, a veure què depara el dia, som-hi! El dia comença fred, molt fred. He hagut de parar, posar-me la jaqueta. Jo crec que deuen estar uns 10 graus. El que passa que aviat començarà a escalfar el sol. Agafo una carretera secundària que travessa un corredor verd situat a mig camí entre els parcs naturals de la Serrania de Cuenca i de Hoces del Cabriel. A més de la tranquil·litat d'aquesta carretera i dels agradables raigs del sol, descobreixo altres tresors. Quin goig d'aquestes fonts, quin goig. Tot i que aquí no en soc conscient, pràcticament ja no veuré més boscos fins que no arribi a la Sierra de Cazorla i Segura, d'aquí uns dies. Ja sigui per instint o per casualitat, no puc evitar aturar-me per gaudir de la bellesa i del silenci que es respira entre aquests arbres. Estava aquí aturat en aquest bosc, hi ha un silenci, no passa ningú per la carretera, pel davant, pel darrere, estic completament sol. Reprenc la marxa cap a Cardenete, on la primera construcció que veig és el castell fortalesa que data del segle XVI. Allà conec un ciclista i després d'estar xerrant una bona estona em guia pels carrers del poble fins a una font. Quan me n'adono, surt del supermercat del davant amb 2 plàtans i me n'ofereix un. Davant d'aquests gestos, les paraules sempre queden curtes per mostrar l'agraïment que se sent. Amb el poble de ressaca per les festes, passo de puntetes pels carrers i afronto els últims 37 quilòmetres del dia que transcorren per una carretera vorejada de camps, molt exposada al vent i, com no, el tinc de cara. No vegis quin vent que tinc, evidentment de cara. Mare meva, en raó estic puntat de molins de vent per tot arreu. Però és que aquí bufa prou bé. No hi ha res per arrecerar-me del vent. Encara tinc ben viu a la retina la imatge dels boscos per on he passat i el canvi tan gran que ha sofert el paisatge en pocs quilòmetres em deixa meravellat. A més, rodar per aquestes carreteres rurals, voltat d'aquest color daurat tan intens, és tot un regal pels sentits. Tot i que amb el mòbil es pot tenir molta informació, sempre m'ha agradat aturar-me per preguntar. Suposo que al passar moltes hores pedalant sol, acabo sentint la necessitat de comunicar-me amb la gent. Todo recto. Sí, ahí. Giras así a la derecha. En la pared de la iglesia. Vale, perfecto. Gracias. Després de refrescar-me la font a l'ombra de l'església, vaig afrontar els darrers quilòmetres del dia per una carretera nacional amb força trànsit de camions que se'm va fer molt feixuga. L'estada a la Jara va ser molt agradable.
Em vaig allotjar amb una família que em va llogar una habitació a casa seva. El tracte va ser immillorable i vaig poder descansar i recuperar-me al 100%. Pel davant tinc un dia llarg, amb força quilòmetres, així que començo a pedalar ben d'hora. Tan d'hora que amb les ulleres de sol posades no m'hi veia. Bon dia, doncs començo la ruta d'avui. Avui tinc 128 quilòmetres i la idea és, quan estigui a punt d'arribar al destí, parar a un supermercat a comprar perquè allà on vaig poder fer ús de la cuina. Així que compraré espaguetis, tonyina, menjar bàsic de subsistència per ciclistes, tu. Sortint del poble em trobo amb una lluna plena, gegantina i vermellosa, just per sobre de l'horitzó. Us asseguro que les imatges no permeten apreciar-ne la seva veritable magnitud. Semblava que estigués a punt de xocar contra la terra, gairebé com si pogués tocar-la amb les mans. Apa, ja hem vist la lluna i el sol, tu. Pot semblar una tonteria, però aquests petits moments m'omplen molt. Apreciar els canvis en la tonalitat de la llum al llarg del dia, en el paisatge. En definitiva, gaudir de la sensació de moviment i de fer ruta. Però vinga, continuem, que avui toca fer quilòmetres. Després d'un tram de terra i d'asfalt estripat, entro a la província d'Albacete pel camí on té lloc la romeria de la Virgen de los Remedios. És una romeria de més de 8 quilòmetres i per això hi ha diversos arcs d'aturada com aquest. La veritat és que em feia il·lusió rodar per la plana manxega, amb un paisatge ben pla Quina megaplana! i rectes infinites. Doncs aquí vaig, tan acoplat com puc sobre la bici per passar una recta infinita sense voral. Per sort, el vent no està bufant fort perquè estan aquí els molins parats. La monotonia només era trencada pel pas pels pobles i per alguna corba perduda. Una corba, sí! Bromes a part, estava encantat de rodar per la Manxa. Que xulo estar rodant per aquí, per aquests camps, m'encanta. M'encanta! Don Quixote! La temperatura comença a ser elevada i m'aturo a Lezuza per refrescar-me. Sortint del poble, agafo una carretera remota que es converteix en un continu puja i baixa pels turons que travessa en línia recta durant 10 interminables quilòmetres. Porto 18, més de 10 quilòmetres d'una recta interminable. Tot i el desgast, gaudeixo d'un entorn rural magnífic i sense perdre el sentit de l'humor. De recta en recta y pedalo porque me toca. Madre mía, quines rectes. A Robledo trobo diverses icones que m'indiquen que estic pedalant per la ruta de Don Quijote. Aquesta és una ruta literària i turística que recorre els pobles i paisatges on succeeixen les aventures de l'Ingenioso Hidalgo i Sofía el Escudero. A Alcaraz faig una parada per comprar menjar. Ja només queden uns 13 quilòmetres per finalitzar l'etapa, però la calor passa a un altre nivell. Per primer cop noto que l'aire literalment crema, més que el propi sol. És com si haguessin obert un forn i em passés per sobre l'aire roent. Fins i tot costa respirar aquest aire tan reescalfat. El paisatge té una tonalitat completament torrada i la calitja disminueix la visibilitat com si es tractés de boira. Hi ha una mena de calitja, l'aire està bullint, l'aigua està reescalfadíssima. Déu-n'hi-do. M'allotjo a un antic molí, un lloc molt tranquil però sense aire condicionat ni ventilador. Després d'insistir, aconsegueixo que el propietari em porti un ventilador atrotinat que li ha pispat al sogre i que em permet passar la nit. Per sort, aquesta calorada té les hores comptades i em llevo amb una sorpresa ben agradable. Un dia són ja les 7:20 i tot just acabo de començar. Entre les 6 i quarts de 7 ha fet un xàfec amb llamps i tot. Està el cel encara ennuvolat. Si es mantenen els núvols i tapen una mica el sol, ja serà d'agrair. Així que vinga, som-hi, que avui arribo a la província de Jaén, ja, tu. Així és, avui arribaré a Andalusia després de 6 dies de pedalar. Però no ens avancem, tot al seu temps. Després d'un petit tram de nacional, em desvio per una carretera molt pintoresca, voltada de camps i amb l'asfalt encara ben moll per la pluja, que s'enfila cap a la Sierra del Relumbrar. Aquesta serra té un gran interès ja que és un dels últims refugis del linx ibèric que existeixen a Castella-La Manxa, a més de la presència d'altres espècies com l'àliga reial, el mussol reial o la llúdriga. No vaig veure cap linx, però el que sí vaig poder apreciar va ser la bellesa d'un espai natural sense cap més degradació antròpica que la petita carretera que, a poc, anava guanyant alçada.
D'allà baix vinc, d'aquella plana amb els camps segats. I com sempre, un cop dalt, toca gaudir de les vistes. Pedalar per aquesta zona és un autèntic plaer. La carretera és molt rural, estreta i sense un sol cotxe. I la pluja encara ha accentuat més el color daurat dels camps. Al passar la serra, entro a la província de Ciudad Real i els núvols sembla que van a més. Avui els núvols són els meus amics. A part de ploure a la matina i refrescar una mica l'ambient, ara estan tapant el sol. Però sembla que volen fer alguna cosa més. Estan caient 3 gotes. És un plaer després d'aquests dies, tu. A Puebla del Príncipe m'acomiado de la ruta del Quijote i continuo la marxa cap a Villamanrique. Les gotes es converteixen en pluja i finalment he de parar a posar-me l'impermeable. Doncs aquí estic sota un arbre, he parat a posar-me la jaqueta. Està plovent! Sincerament, em costava de creure que plogués just ara a les portes d'entrar a Andalusia, en ple agost i en plena sequera. Però vaig donar les gràcies per la remullada. Avui toca remullada del cel i no de suor. Com que la segui, tu? I amb la pluja ja de baixa, ara sí, entro a la província de Jaén. Apa-li, ja ha entrat a Andalusia. Tot just trepitjar territori andalús, les oliveres són omnipresents allà on miri. Al ser una novetat, em crida molt l'atenció, però ja us aviso que els propers dies me'n faré un tip de veure'n. Finalitzo el dia a Sant Esteban del Puerto i ja començo pensant l'arribada a casa de la meva àvia l'endemà. Comença el 7è dia i avui arribaré al poble on tinc la família. I demà dia de descans, tu, que crec que serà merescut. Una etapa llarga, més de 120 quilòmetres, i crec que tindrà més de 2.000 de desnivell, així que el sol segurament m'agafarà pel camí. A veure com va el dia. Les matinades que he estat fent tota la setmana per evitar-me pedalar durant les hores de més calor m'estan acumulant la son i avui sóc incapaç de llevar-me a l'hora volguda. Des de Sant Esteban del Puerto tinc una tirada de 45 quilòmetres fins al següent poble. Tot per vies rurals, enmig de camps infinits d'oliveres, la major part en baixada i completament sol, ni un vehicle. El pas pel Puente de Olvera, sobre el riu Guadalímar, marca el punt més baix. A partir d'aquí començo a guanyar cota fins a arribar al primer poble de la jornada, Sabiote, que destaca pel seu gran llegat renaixentista i on paro a menjar les sobres d'un entrepà abans de continuar cap a Úbeda. Doncs ja puc dir que me he ido por los cerros de Úbeda, tu. Aquesta ciutat va ser declarada Patrimoni Cultural de la Humanitat, però per mi el seu entorn també és un patrimoni d'igual o més bellesa. I sí, hi ha molta olivera, però és que aquesta comarca és la major productora d'oli del planeta. Però tornem a la carretera. Des d'Úbeda torno a tenir una llarga tirada sense creuar un sol poble per una carretera molt secundària. Porto ja 22 quilòmetres, el proper poble el tinc a uns altres 20 quilòmetres. Total hauré fet uns 44 quilòmetres sense creuar cap poble. Durant l'estona que estic pedalant per aquesta carretera, gaudeixo moltíssim. Guapo tot això, Està agradant molt. Està agradant moltíssim. És una via rural molt tranquil·la i com a escenari de fons tinc un impressionant massís rocós que amb cada pedalada veig més i més a prop. Ja sé que deu ser això d'aquí al davant, això deu ser Sierra Mágina. Efectivament, és Sierra Mágina i ja us avanço que em robarà el cor. Però abans d'arribar-hi encara em queda passar un tram de carretera ampla fins a arribar a Mancha Real, on busco un lloc per omplir els bidons d'aigua i, ja que hi soc, m'aturo a xerrar amb els avis del poble. Y en la calle maestra, en la cafetería. Aquí todo recto. Sí. Pues voy allá a ver si me viene. Després d'un breu descans, començo la pujada al Puerto de les 7 Pililles, en el límit oest de Sierra Mágina. Potser el nom és una mica còmic, però la carretera és impressionant, estreta, d'alta muntanya, va guanyant alçada ràpidament i ofereix unes vistes magnífiques del mar d'Oliveres i de la ciutat de Jaén. ¿Y qué cayó de allá? Deu ser Jaén, no? Llàstima que és un port molt curt i de seguida començo la baixada, amb algunes corbes al principi però amb rectes de pendent pronunciat al final. Un cop baix, ja només queden 25 quilòmetres fins a arribar al poble, però no seran ben bé un passeig. La carretera d'asfalt impecable de seguida es converteix en un camí abandonat, sempre picant cap a dalt, igual que el termòmetre, que no para de pujar. Però si us dic la veritat, és el millor final que em podia imaginar per a aquesta primera meitat del viatge, com la cirereta del pastís que li acaba de donar un toc més èpic. Sigui com sigui, vaig arribar a Campillo d'Arenas pletòric d'alegria i l'endemà vaig passar un gran dia de descans en companyia de la família, però aquest record me'l guardo per mi.
dia ja estic sortint d'aquí del poble, on he visitat la família, he passat un dia de descans i ja reprenc la marxa i ja he sortit del poble pujant. Així que amb l'esmorzar encara travessat a l'estómac i el dia de descans ens n'anem passar la factura. A veure, m'explico. Dic que el dia de descans em passarà factura perquè de descans n'hi va haver poc. A part de veure la família, eren les festes del poble, així que hi va haver molta gresca i poc dormir. Però bueno, avui he d'arribar a Cazorla, a les portes del Parc Natural de la Serra de Cazorla, i tinc moltes ganes de veure perquè segur que serà molt xulo. Les temperatures clarament han baixat, així que està tots els ingredients per poder gaudir d'un bon dia de bicicleta. Així que vinga, som-hi, cap endavant! Sortint del poble només tinc una alternativa possible, una via de servei paral·lela a l'autopista. Tot i això, la llum de primera hora del matí, com sempre, realça la bellesa del paisatge. Encara a direcció sud, entro a la província de Granada, però a l'alçada de les Dehesas Viejas arribo al punt més meridional de tota la ruta, i ara ja sí, toca remuntar cap al nord. Ah, i per cert, deia que les temperatures s'havien baixat, oi? Doncs mireu això. 9 grauets. He estat pedalant des de 9 graus fins a 45. Estic pasteuritzat. Vinga, després de l'espai meteo, tornem a la ruta. Passat Montejícar, em desvio per un camí rural impressionant, amb continus desnivells, solitari, paviment deteriorat i irregular. A més, torna a aparèixer davant meu l'impressionant Sierra Mágina. I a partir de Huelma, amb M, l'aniré vorejant durant uns 30 quilòmetres per la vessant sud-est. Sierra Mágina és una orografia abrupta, amb grans desnivells i pics per sobre dels 2.000 metres. Està formada per pedra calcària i, com tot relleu càrstic, és extremadament paisatgístic, amb formes capritxoses, planaments, falles... Senzillament, és un entorn de gran bellesa. Però, un moment, cabra d'aquí? El que deia, que és guapíssim. Amb aquesta alegria al cos, deixo enrere Sierra Mágina i m'encaro cap a Serra Cazorla. Sierra Cazorla, ja arribo! Realment tenia moltes ganes de pedalar per Cazorla i el terreny entre les dues serres ofereix unes vistes al·lucinants allà on miri. Amb la temperatura ideal, les carreteres gens transitades i l'espectacularitat d'aquest paisatge, és difícil no gaudir com ho estava fent. Que maco que és tot això, tu! Que maco! A Peal de Becerro descobreixo un carrer amb una decoració ben peculiar. Des d'aquí afronto els darrers quilòmetres fins a Cazorla, sempre picant amunt i amb la serra ben visible davant meu. Possiblement les comparacions mai siguin justes, però mentre passejava pels carrers d'aquest poble tan pintoresc no podia evitar pensar que aquest era el dia que més havia gaudit des de que havia sortit de Tortosa. I ja us avanço que l'endemà encara serà millor. Bon dia, estic en marxa ja. Avui he sortit força més tard que cap altre dia. Doncs sí, i el motiu és que just sobre la meva finestra hi havia unes màquines d'aire condicionat de l'hotel que no han parat de fer soroll tota la nit, així que ja porto 2 dies dormint ben poquet i m'ha costat molt llevar-me. Però la veritat és que estic molt il·lusionat pels 2 dies que tinc pel davant i que passaré pedalant pel cor de la Sierra de Cazorla. Que tinc moltes ganes de descobrir-la, això té una pinta fenomenal. Ah, sí, i una altra cosa. I aquí sembla que d'aigua no me'n faltarà. Això ja ho veurem. Però vinga, menys parlar i més pedalar. Començo la jornada en plena ascensió al Puerto de las Palomas. La carretera és impressionant, una carretera típica de muntanya, estreta, sense pintura, amb unes proteccions de pedra que tenen un toc gairebé artístic, i fins i tot amb alguns revolts de ferradura. Va pujant per la Caro Vaga, i constantment s'obren unes vistes espectaculars dels pobles esglaonats pel vessant de la muntanya i del mar d'oliveres situats a cotes inferiors. A més, l'asfalt és tan fi que la bicicleta pràcticament roda sola. Un cop dalt, la serra m'ofereix tot el seu encant amb una immillorable panoràmica de l'ample vall del riu Guadalquivir. So much to live for, so much to
El Parc Natural de les Serres de Cazorla, Segura i les Villes, que és el seu nom complet, és el major espai protegit d'Espanya i el segon d'Europa. A més de ser parc natural, està declarat reserva de la biosfera i constitueix una zona d'especial protecció per les aus. Té pics per sobre dels 2.000 metres i aquí neixen rius tan importants com el Guadalquivir i el Segura. També compta amb la massa contínua de pins més gran d'Espanya i amb exemplars d'arbres mil·lenaris. Pel que fa a la fauna, és conegut per ser l'hàbitat de cérvols, cabres salvatges, daines, voltors i àligues, entre d'altres espècies. En resum, és un autèntic paradís natural, així que us podeu imaginar com vaig gaudir pedalant per la carretera que va acompanyant el Guadalquivir aigües avall pel camí que tants segles li ha costat modelar. Després de gaudir de la baixada del port, tot i el fred intens, arriba una carretera idíl·lica capaç d'enamorar qualsevol ciclista, no només per l'entorn on s'ubica, sinó també perquè em permet veure cérvols en llibertat a molt poca distància. A l'embassament del Tranco, tot i la bellesa del paisatge, el nivell tan baix de l'aigua constata que aquí també fa temps que es pateix la sequera. Però vinga, continuem que encara queda camí. Deixo enrere l'embassament direcció Cortijos Nuevos, on m'aturo a comprar menjar, ja que avui m'allotjaré a una casa amb dret a cuina. Des d'aquest poble em desvio per un camí rural d'asfalt irregular des d'on puc veure l'ascensió final del dia. Allá dale de pujar, a Segura de la Sierra. Tot i l'ensurt inicial al veure el desnivell, la imatge del poble i del seu imponent castell és de pel·lícula. Guapo, Segura de la Sierra, guapíssim. La pujada és preciosa, Guapa, Sierra Cazorla. exigent i amb el castell sempre com a referent. El poble certament és encantador i té un gran patrimoni cultural i arquitectònic com la casa natal de Jorge Manrique, els banys àrabs, l'inexpugnable castell o la senzillesa andalusa dels seus carrers. Però el record més entranyable que em queda és el sopar i la conversa que vaig compartir amb la senyora Begoña, una dona de 76 anys valenta, aventurera i amb un esperit ben jove. Aquella conversa me la guardo com un tresor i posa fi a un dia memorable. Ja ha començat el dia, començo en plena pujada. Estic començant el castell aquí al darrere, Ja són 8:45, però tinc 84 quilòmetres pel davant només. Tampoc serà massa desnivell, així que crec que acabaré aviat l'etapa. Ahir vaig conèixer la senyora Begoña de Pamplona, 76 anys, una ciclista també empedernida, que ha fet rutes per diversos llocs del planeta amb la seva bicicleta. Ha fet travessa, em va dir que va travessar de la Ponya fins a Cap Nord amb trineu, ha fet maratons, va caminar per la muntanya, i unes ganes de moure's, de veure món, de veure coses. Impressionant. I més a la seva època, que això no era gens habitual per una dona. Hi ha gent, realment, que és d'admirar. L'estada segura de la Sierra m'ha deixat molt bon gust de boca i físicament em sento recuperat, així que afronto el darrer dia que passaré per aquest parc natural amb energies renovades. Però la veritat és que amb entorns de muntanya i de tanta bellesa com aquest no em cal gaire motivació extra per sentir-me eufòric. Això és senzillament impressionant. És guapíssim. Quina passada, porto 2 dies xulíssims. Quina ruta més guapa. El paisatge d'aquesta zona em recorda molt al Pirineu, i no és casualitat. Resulta que durant la darrera glaciació, els gels polars van empènyer els boscos del nord d'Europa cap al sud, i aquests van decidir quedar-se aquí, a Andalusia, fins a dia d'avui. De seguida començo un descens de més de 10 quilòmetres per una estreta i sinuosa carretera de muntanya que sobrepassa entre el bosc, però no puc evitar aturar-me cada 2x3 per gaudir del magnífic entorn. Brutal que estic gaudint. Aquesta carretereta és impressionant. Cap a la part final del descens descobreixo un altre lloc màgic, la Penya de l'Olivar. És una piscina natural que recull les aigües cristal·lines de la part alta de la Sierra. A Siles paro a carregar d'aigua i m'acomiado definitivament de la província de Jaén per tornar a entrar a Albacete a través del Puerto de l'Arenal. Tot i estar a Albacete, aquest paisatge té ben poc a veure amb les planes infinites que vaig creuar quan baixava cap al sud. Una paret, més bèstia. Tota aquesta zona està formada per roca calcària que adopta formes molt peculiars i espectaculars.
com autèntics monuments esculpits pels agents meteorològics i pel pas del temps. Quina escultura de la natura! Amb aquestes vistes m'acomiado de la Sierra de Segura i, sense temps per digerir-ho, entro en un territori clarament més àrid i pla. Sens dubte, m'enduc un molt bon record del Parc Natural de la Sierra de Cazorla i Segura. És un espai natural magnífic, però fer ruta sempre implica deixar enrere i mirar endavant, així que encaro els darrers quilòmetres fins a Elche de la Sierra per descansar i esperar que arribi un nou dia. I avui vaig cap al Mansa. Són uns 113 quilòmetres, bastant planers, però suposo que serà una zona molt àrida. La previsió és que fins demà no tornin a pujar les temperatures. S'espera una nova onada de calor. Així que vinga, gaudim el dia, la fresqueta d'ara. Els últims 4 dies han sigut intensos, tant per les emocions viscudes com per l'exigència física. Suposo que per aquest motiu em llevo amb la necessitat de prendre'm el dia amb calma. No sé com dir-ho, però és com si el contrast tan brusc del paisatge, gairebé sense temps d'assimilació, o el fet d'haver vist un dels punts destacats de la ruta, com era la Sierra de Cazorla, signifiquessin el final d'una part del viatge, com un punt i seguit. Així que, inconscientment, afronto la jornada com un dia de transició, simplement gaudint de la bicicleta Com estic disfrutant! i de la sensació de llibertat que proporciona aquest simple mitjà de transport. És difícil no gaudir pedalant per carreteres rurals com aquestes, però fins i tot quan agafava un tram de carretera més principal, el trànsit pràcticament inexistent em permetia gaudir plenament de rodar i de l'entorn. I lived a while without you. Els darrers 25 quilòmetres fins al Mansa són per carretera nacional amb un paisatge d'aspecte àrid Sembla que m'endinsi cap al desert, tu. i amb llargues rectes que conviden a anar ben acoblat sobre la bicicleta. En algun d'aquests camps, l'abril de 1707, va tenir lloc, durant la Guerra de Successió Espanyola, la Batalla del Mansa. La derrota dels aliats va permetre a les tropes borbòniques de Felip V la conquesta de València i, finalment, de Catalunya. La resta de la història ja la coneixem. Bon dia, estic ja sortint del Mansa i avui ja entro al País Valencià i ja tornaré a trobar ports de muntanya, que l'etapa d'ahir va ser bastant plana i avui ja tinc una mica més de desnivell. Havia començat el dia gaudint d'una relaxant llum daurada, però tot just a la sortida del Mansa em va passar una grupeta ciclista que em va animar a unir-m'hi i no m'hi vaig poder resistir. Vaig jugar a ser ciclista mantenint l'elevada velocitat que portava la colla durant uns 10 quilòmetres, fins que es van separar els nostres camins i vaig tornar a rodar sol i a velocitat de cicloviatger, és a dir, assaborint cada pedalada sense presses. El primer poble valencià que em trobo és Allora. La visita al barri dels Alts és obligada. És un barri medieval amb carrers estrets i tortuosos i on les cases estan pintades amb els colors blanc i blau anyil utilitzats temps enrere. Surto del poble a través d'uns camins rurals gens transitats, alguns fins i tot amb bon asfalt i d'altres, doncs no. Però independentment del paviment, la tranquil·litat d'aquest entorn és màxima. Tot i que encara estic lluny, ja es veu el rastre de la central nuclear de Cofrentes. Això deu ser les columnes de fum dels reactors de la central nuclear de Cofrentes. També es veu un canvi radical en el paisatge i les planes manxeres dels voltants del Mansa donen pas a una orografia força més accidentada i de gran bellesa. A Jalance, que al segle XI va ser frontera del regne de Taifes, m'aturo als peus del castell a recuperar forces abans d'afrontar el que tinc pel davant. Un tram de 20 quilòmetres per un camí rural remot, pel mig del bosc i molt trencacames. M'està matant, aquest recorregut m'està matant. Però la recompensa és el trànsit inexistent i el magnífic paisatge de la conca del riu Júcar. Guapo, Passat aquest tram, em trobo la carretera que puja cap a l'Oro. L'asfalt i el paisatge són de pel·lícula, però les cames no paren de cridar després de la batalleta del camí rural. Mira com estic patint, aquest port. M'està exigint el màxim i és que m'he fotut per allà, per unes pistes, uns camins rurals d'aquells asfaltats, a uns desnivells del Copón, amb molts murs, i vaig petat.
Vaig petat. Per estrany que sembli, amb la bicicleta moltes vegades es produeix la contradicció que es pateix i es gaudeix al mateix temps. I amb entorns com aquest no pot ser de cap altra manera. És guapíssim, aquest port és guapíssim. I dur. Guapo i dur. I normalment, com més es pateix, més es gaudeix. Però que guapo que és aquest port. Un cop dalt, poso rumb a Bunyol, conegut per la festa de la tomatina, on passaré la nit en una antiga posada de cavalls del segle XVII. Aquestes posades s'ubicaven al llarg dels principals camins i s'hi oferia el recanvi de cavalls a diligències de viatgers i als repartidors de correu, permetent-los recórrer molta més distància en un sol dia. En el meu cas, però, vaig preferir no canviar la meva companya de fatigues i fidel Rocinante de 2 rodes i continuar plegats l'endemà. Ha començat un nou dia i el tema, la incògnita d'avui està en que estic intentant contactar amb el propietari de la casa rural que he llogat allà a Eslida. Faig un resum. Uns mesos abans del viatge vaig llogar per telèfon una casa rural sencera per a mi sol a preu d'una sola habitació. Semblava ideal, però feia 3 dies que intentava contactar amb el propietari per confirmar la reserva i no hi havia manera que respongués, així que començava a sospitar. En fi, no sé si tindré casa o no, la veritat. Així que quan arribi allà, a veure com resolc el tema. Però de moment, a gaudir d'un bon dia de ciclisme. Que ja queden poquets, ja queda avui, demà, i demà passat ja arribo a Tortosa. És a dir, que ja el viatge s'està acabant. Vinga, som-hi! Això serà maco, avui serà maco. Oh, és a punt de sortir. A punt de sortir. Què voleu que us digui? M'encanta veure els primers raigs del sol. Havent decidit que no em preocuparia pel tema de l'allotjament fins que no arribés a Eslida, em dedico a gaudir d'un passeig per carreteres rurals entre camps banyats pel sol recent llevat i per alguns trams de terra compacta que de bon grat comparteixo amb d'altres vehicles no motoritzats. A través d'un seguit de vies alternatives m'aproximo al port de l'Oronet, en ple parc natural de la Serra Calderona. Vinga, Serra Calderona, és que vinc. Aquesta carretera és molt freqüentada per ciclistes, així que el voral està condicionat com a carril bici des de Bétera fins a l'inici del port. Afortunadament vaig poder fer aquesta pujada, i dic afortunadament perquè feia uns dies que estava cremant descontrolat l'incendi de Begís i hi havia un risc molt elevat que les flames arribessin a la veïna Serra Calderona. No va ser fins la tarda anterior que els bombers van confirmar que no tallarien aquest pas. El malaurat incendi va ser devastador, el més gran de Castelló en 30 anys, cremant prop de 19.000 hectàrees. Però tornem a la ruta, que ja he coronat i toca gaudir de la baixada. Un cop baix encadeno una sèrie de vies entre camps de tarongers i camins rurals desgastats i solitaris que m'aproximen al següent port del dia, situat al Parc Natural de la Serra d'Espadà. El dia està sent rodó. Estic fent molts camins rurals que són els que més et permeten gaudir de l'entorn natural i encara queda la cirereta del pastís. Després del tram de camins remots, arribo a la carretera que em portarà a Xóvar, on comença el port d'Eslida. I d'aquest port només puc dir una cosa. És espectacular. Que guapo, que guapo. No és d'estranyar que aquest sigui un dels ports més populars de Castelló entre els ciclistes. Preciós aquest port. És preciós i amb molt poc trànsit, tu. Fantàstic per gaudir. A mesura que va pujant, s'obren magnífiques panoràmiques de la vall i de la pròpia carretera. Un puja la carretera, Quina passada de port, que guapo que és. Al principi no veies per on anava, però ara es va veient la carretera per on va per dalt i és guapíssim. Des del cim del port tinc uns 5 quilòmetres fins a Eslida. I ara sí, toca pensar en el tema de l'allotjament. Recordeu el que m'amoïnava al matí? Doncs quan arribo al poble es confirmen les meves sospites i descobreixo que no tinc on passar la nit. Però el que va passar aleshores, millor ho explico l'endemà. Començo el dia, són les 7:10, hi ha una mica de núvols, però la nit ha sigut molt calorosa. I al final la història d'ahir amb l'apartament aquell que tenia reservat va acabar bé, és a dir, malament, però bé. I quan arribo a l'apartament, truco a la porta, em surt una parella jove, em diu que ells tenen llogada la casa tot el mes.
El tio, el que ens la va llogar tots dos, no responia, amb trucades ni per WhatsApp, o sigui que em vaig quedar al carrer. Però aleshores es va produir la màgia. Vaig conèixer el Vicente, el propietari del bar Paquita situat al mateix poble, i li vaig explicar la situació. Immediatament em va dir que el seguís i em va portar a un pis situat sobre el bar. Era seu però no el feia servir, i em va donar les claus perquè em dutxés i hi passés la nit. A mi, un autèntic desconegut que tot just feia 2 minuts que ens acabàvem de conèixer. Em vaig quedar sense paraules i, evidentment, eternament agraït. Per tant, com a mínim, he estat sota sostre. El que passa que tampoc he dormit massa. Us poso en situació. El pis era molt gran, d'aquells amb un passadís llarg i fosc, i uns dies abans hi havia hagut un incendi, així que alguna estança estava tacada de fum, tots els armaris estaven oberts i havien estès els llençols penjats de les portes. Aquí vaig passar la nit i tot el pis tenia aquest aspecte fantasmagòric. A més, feia molta calor, així que vaig engegar un ventilador, gegant però exageradament sorollós, que no em permetia dormir. Ben entrada la matinada el vaig apagar, però aleshores va ser la festa de 2 veïnes que van estar parlant, rient i cridant tota la nit, el que no em deixava dormir. Desesperat, cap a les 4 de la matinada vaig canviar d'habitació, però ja era massa tard, així que... Tot just he dormit 2 hores. En fi, avui és el penúltim dia i disposat a gaudir. Som-hi! Després de la nit mogudeta, començo a pedalar direcció cap a Aín, un bonic poble d'origen àrab situat al vell mig de la Serra d'Espadà. La combinació de muntanyes escarpades i llomes més suaus li confereixen una gran bellesa a aquest espai natural. Està el sol a punt de dir-me bon dia. Amb la companyia del sol ixent, començo un gratificant descens per l'encantadora vall del riu Veo. A Onda m'acomiado de la Serra d'Espadà, i tot i que no m'aturo a visitar l'anomenat castell de les 300 torres, sí que assaboreixo la tranquil·litat de les seves placetes i dels empinats i laberíntics carrers d'origen àrab. A partir d'Onda, el camí sempre anirà picant cap a dalt de manera constant, endinsant-se en un territori de topografia accidentada per un seguit de carreteres locals poc transitades. Però arribant a les Useres em trobo amb un escenari que em provoca dolor i tristesa. Estic passant per una zona cremada, que és bastant recent. De fet, estic aquí, està cremat fins a peu de carretera i fa pudor descendre. Una llàstima, veure tot així cremat. Em trenca el cor, quan veig això. Deixo enrere aquest tram tan desolador i continuo en direcció a Atzeneta del Maestrat, que com la immensa majoria de pobles que he creuat al llarg d'aquests dies, estava de festa. I després d'omplir d'aigua, a continuar la ruta. Aquest paisatge accidentat de l'interior de Castelló m'està agradant molt, i tot i que la temperatura és força elevada i el terreny continua amb tendència a pujar, el cos m'està funcionant a la perfecció. Què més puc demanar? Finalitzo la jornada pedalant per un camí amb molta història. Això és el camí de Sant Jaume. Que em porta fins al Bocàsser. Faré la darrera pernoctació del viatge. Bon dia, ja passen de 7:15. Avui començo el darrer dia d'aquest viatge. Ja és el 15è dia i avui torno a entrar a terres catalanes. La veritat és que ja començo a estar cansadet, però sap greu que s'acabi perquè és que tu passes tan bé viatjant en bici. De moment, la carretera per la que he sortit d'aquí del Bocàsser és guapíssima, amb aquesta fresqueta de primera hora del matí. Fa un goig pedalar per aquí, increïble. Així que vinga, encara que sigui l'últim dia, gaudim-lo com si fos el primer. Vinga, som-hi! Here's to now. Here's to now. Les primeres pedalades del dia discorren per carreteres locals, estretes i amb un asfalt impecable, que encaixen a la perfecció amb el paisatge que m'envolta i que va unint petits pobles escampats pel territori. L'etapa és curta i amb tendència a baixar, així que em proposo assaurir cada moment amb una actitud relaxada i contemplativa. I així, com qui no vol la cosa, a Ulldecona faig l'entrada triomfal a Catalunya després de 16 dies de pedalar. I la rebuda no pot ser millor, per una carretera preciosa i molt tranquil·la que discretament s'enfila per un petit barranc. La carretereta més guapa. La veritat és que durant tot el dia d'avui estic anant per unes carreteretes precioses, precioses. I a dalt, la visió en primer pla dels ports em deixa en èxtasi. Digueu-me a mi com pot ser tan guapo.
Això és preciós, és preciós. Venir en bici, sortir d'un port i trobar-te aquestes vistes és que... Oh, m'encanta, m'encanta. Però la festa de benvinguda continua i encara em trobaré una altra joia que m'emocionarà, les oliveres mil·lenàries del Pou de les Piques de Godall. Són dos arbres excepcionals datats amb més de 1.000 anys que literalment han vist néixer aquest petit país que és Catalunya. Tot el meu respecte i admiració per tanta vida. Arbres mil·lenaris. Passat Godall, ja només queden uns 25 quilòmetres per finalitzar aquesta magnífica aventura. I amb l'escenari dels ports com a teló de fons, no puc evitar fer un repàs mental de les experiències i emocions viscudes durant les darreres 2 setmanes. El viatge arriba a la seva fi. Queden menys de 20 quilòmetres ja per arribar, dels poc més de 1.500 que ha tingut aquest viatger, d'aquesta petita aventura. I la veritat és que em deixa un molt bon gust de boca. Ha sigut, no sé, un molt bon record em quedarà d'aquest viatge. Ha sigut molt guapo. Una varietat de paisatges brutal, des de quan vaig començar creuant tota la zona dels ports, entrant a tota la zona muntanyosa de Castelló, tots els poblets que he anat veient, tots els castells, després anar passant la part de la serrania de Cuenca, muntanyes altes de més de 2.000 metres, amb grans boscos, grans pinedes, després entrant a la meseta, a la plana manxega, tots aquells cereals, camps de blats que ja estaven segats, però una llum guapíssima, amb aquell daurat impressionant, tots els molins de vent, sobretot a la zona d'Albacete, després tota la zona de les oliveres de Jaén. En resum, molta varietat de paisatges, molt guapo, he disfrutat molt, he fet moltíssimes carreteres secundàries, moltes, molt més del que em pensava, molts camins rurals, molt poc trànsit, he disfrutat moltíssim, moltíssim. Després tots els poblets que he anat passant i molt guapo, tota la Serra de Cazorla, menció especial per la Serra de Cazorla, Sierra Mágina i encadenat amb Sierra de Cazorla, espectacular. I la bicicleta fenomenal. La bicicleta s'ha comportat, no ha donat cap mena de problema, la pobra, tot i la pallissa. I les cames també, ha respost físicament molt bé, m'he trobat molt bé. He anat cuidant, però per no explotar a mig camí, però hòstia, arribo molt sencer, molt bé, molt bé, molt bé. El que porto pitjor és el tema de les matinades. Que m'he hagut de fer unes bones matinades per sortir ben d'hora abans que s'aixequés el sol per l'horitzó, per estalviar la calor, que la calor va ser, sobretot la primera setmana, baixant cap a baix, per sobre dels 40 graus cada dia, fa durillo. Però bueno, al final tot molt bé, he anat trobant força aigua i he anat parlant amb gent i res. Ara ja això s'acaba i a esperar el proper, a preparar el proper per tornar a disfrutar com he disfrutat amb aquest. Així que vinga, fins la propera! Doncs crec que no cal afegir res més. Tan sols acabar de cremar els darrers quilòmetres de camins que em porten de tornar a Tortosa i donar les gràcies per haver pogut viure una nova experiència sobre la bicicleta tan plena com aquesta, de la qual espero haver-vos fet partícips talment com si haguéssiu pedalat al meu costat.